A continuació té la paraula el senyor Jordi Orobitg, del grup parlamentari Junts pel Sí. Bé, moltes gràcies, senyora presidenta, consellera, conseller Mundó, diputades, diputats. Bé, en primer lloc voldria començar amb una prèvia i és demanar la seva indulgència en tant en quant és la primera vegada que em dirigeixo a aquesta cambra des d'aquest faristol i tanmateix em permetran que em prengui la llicència d'agrair en aquest cas al meu grup parlamentari, a les formacions polítiques que en formen part i també als independents que ens honoren a la seva presència a les nostres llistes pel fet d'haver-me delegat la confiança per defensar, en aquest cas, davant d'aquest plenari, de la conveniència de la tramitació del llibre sisè del Codi Civil de Catalunya. Déu-n'hi-do, senyor conseller. Podríem dir que aquest debat ha començat molt suau amb les formes, però per lo que respecta als continguts hem escoltat algunes desqualificacions respecte del text bastant importants que entenc que són del tot injustificades i tanmateix són injustificades les referències que s'han fet respecte d'algunes de les manifestacions del conseller, perquè jo crec que ell sí que ha explicitat i ha posat l'èmfasi en que aquest Codi Civil té un impacte directe en la vida de les persones i, per tant, el seu objectiu és simplificar-ne la seva vida diària i les relacions que es produeixen en el marc de les relacions jurídiques entre els ciutadans. A aquestes alçades jo creia de veritat que, tant per la intervenció del conseller, que així ho ha fet, explicant de manera esquemàtica quin és l'ordre d'aquest llibre sisè del Codi Civil, com per la de la resta i la intervenció de la resta de portaveus, tindríem un coneixement bastant ampli de què és allò que es ve a regular, què és allò que es ve a presentar per la seva tramitació i que, si és el cas, com s'ha esmentat, en aquest cas per la portaveu socialista, per la via de la tramitació parlamentària, via esmenes, quines són les possibilitats que ens dona aquesta norma, insisteixo, per poder millorar la qualitat de vida de tots els nostres ciutadans. Des d'aquest punt de vista, parlar del contracte de compra-venda és evident que estem parlant d'un contracte nuclear, és el negoci jurídic més important en l'àmbit privat i que és lògic que des d'aquest punt de vista un país com el nostre, que té l'aspiració d'una plenitud nacional, pretengui tenir en un cos normatiu propi tota aquella normativa civil que, com hem dit abans, té a veure amb el tràfic ordinari en els negocis jurídics que tenen a veure entre les parts. Per tant, en tant en quant ningú hi ha fet referència, jo la faré, encara que sigui de forma breu, i el que venim a dir és que amb aquest llibre sisè el que regulem és la compravenda i la permuta, la modificació i la incorporació de contractes regulats en lleis especials i la substitució de la combinació del dret civil de Catalunya d'acord amb la previsió que es fa a l'article 3F de la llei 29/2002, que és la primera llei del Codi Civil de Catalunya. Entenem que cal posar èmfasi en aquest mecanisme de la substitució, en tant en quant, com ja se'ns ha advertit per algun dels portaveus que han intervingut prèviament, i atès que estem acostumats a tots aquests accions judicials que comporten les suspensions i les nul·litats per la via de l'apel·lació al Tribunal Constitucional, que insisteixo, que aquest mecanisme de substitució és importantíssim en lloc del de la derogació, en tant en quant ens trobaríem amb una mancança absoluta de normes que regulessin, en aquest cas, el nostre dret civil. La regulació de la compravenda supera models obsolets com el del Codi Comerç i, per tant, nego la major. També supera el del Codi Civil i, per tant, el que no fa aquest llibre sisè és inspirar-se en el Codi Civil espanyol de 1889, sinó que el supera en molt, incorporant la construcció del dret privat europeu de contractes, fent ja una transposició de directives comunitàries a les que tots sabem l'estat espanyol no està gaire habituat. Tanmateix, es regula el deure d'informació incorporant una directriu bàsica del model de dret europeu de contractes, fonamentalment en favor del comprador, que incrementa la transparència contractual. Es regula específicament el lliurament en la compravenda, implantant la regla general de transmissió de riscos en el moment del lliurament del bé o dels documents que el representin. S'introdueixen els criteris de conformitat introduïts per la Directiva 1999/44
del Parlament Europeu del Consell, una nova transposició de directives comunitàries que, insisteixo, l'estat espanyol és conegut per la seva manca de compliment. En aquest cas, sobre determinats aspectes de la venda i les garanties dels béns de consum. Sobre la necessitat d'expressió de la manca de conformitat en el moment del lliurament i en els primers 6 mesos de la compravenda de consum. A l'establiment d'un termini breu de 2 anys de responsabilitat per la manca de conformitat, salvant els casos en què resulti de drets o pretensions de tercers, supòsits en els que té una regulació novedosa que substitueix la tradicional en matèria d'evicció. El deure de conservació del bé a càrrec del comprador que pretengui rebutjar-lo per manca de conformitat. Una regulació unitària dels remeis, fent que els que no siguin incompatibles siguin acumulables entre si i, en tot cas, ho són amb la indemnització dels danys efectivament causats i establint un termini de 3 anys per la seva extinció. Una nova regulació de l'avantatge injust en l'àmbit subjectiu per evitar abusos, mantenint-se i generalitzant-se l'antiga doctrina de la laesio normis per supòsits de gran desequilibri de les prestacions. L'establiment d'una acció de rescissió, renunciable només en posterioritat a la conclusió del contracte, essent que la part legitimada pot demanar al tribunal l'adaptació del mateix. Pel que fa a la compravenda immobiliària, s'estableix la possibilitat de desistiment per manca de finançament del preu per tercers quan el contracte hagi fet previsió al respecte. La regulació relativa a un fet controvertit moltes vegades, la superfície de l'immoble com a principi per evitar controvèrsies en relació a la mateixa. La regulació de la compravenda amb carta de gràcia i el dret de redimir com a modalitat de dret d'adquisició preferent de caràcter voluntari. La regulació del contracte de permuta com a contracte diferent a la de cessió de finca en canvi de construcció futura, sigui cessió de solar o d'aprofitament urbanístic. La incorporació a la norma i, per tant, al Codi Civil català de tipus contractuals fins ara regulats per legislació especial, com és la de les pensions periòdiques, l'acolliment de persones grans, la cessió de finca o edificabilitat a canvi de construcció futura, els contractes d'integració, els contractes de conreu. Una regulació sobre els contractes que tenen a veure amb el món agrari, i entre ells el contracte de conreu, el d'arrendament rústic, parceria i la masoveria, el contracte de custòdia del territori o el d'arrendament de pastures. La regulació de contractes aleatoris, el violari i un nou contracte d'aliments. Els contractes de cooperació i d'integració. Els contractes de finançament i de garantia. El contracte de censal com a alternativa al préstec. I com ja he dit al principi, respecte a la derogació de la compilació, s'opta, com ja he dit, per un elemental principi de prudència per la substitució en lloc de la derogació. Per acabar, i pel que respecta a la vigència de les normes, aquesta legislació no s'aplicarà als contractes conclosos amb anterioritat a la seva entrada en vigor, en tant que, com sempre, el Govern i el Parlament de Catalunya vetllen, com fan els països seriosos, per la seguretat jurídica en el tràfic jurídic, com a element fonamental per creure en un país. En aquest punt, convinc amb el portaveu, en aquest cas de Ciutadans, que qualsevol intervenció sobre aquesta matèria pot tenir una vessant tècnica, que és aquella que hem vingut a explicitar fins ara, que crec que hem relatat d'una forma àmplia tots els continguts d'aquest llibre 6è del Codi Civil de Catalunya, que en definitiva crec que és el que pretenen escoltar els ciutadans de nosaltres, perquè si venim aquí per dir que tramitem una llei i no els diem de què, només fem debats polítics sense que es puguin assabentar de què és allò que portem a aprovació, en aquest cas del plenari del Parlament de Catalunya. Però per mi, en aquest cas, i com ha explicitat el conseller en el principi de la seva intervenció, és un honor haver de tractar respecte d'aquest llibre 6è, en tant en quant el que fa és completar el nostre sistema civil, el nostre sistema de dret civil. Tots som conscients que aquesta legislatura, i així s'ha explicitat, hi ha 3 elements fonamentals o 3 pilars sobre els que es vertebra el futur estat català. Un és el de la Llei Integral de Protecció Social Catalana, és a dir, la Llei de la Seguretat Social de l'Estat català, el de l'Administració Tributària Catalana, és a dir, la Llei de l'Hisenda Pròpia, i la Llei de Règim Jurídic Català, és a dir, la Llei de Transitorietat Jurídica. Tots ells, insisteixo, els pilars del futur estat català. Però no és menys cert que amb el llibre 6 del Codi Civil de Catalunya, en tant que clau de volta a la legislació civil, assolim la plenitud en la regulació normativa de les relacions jurídiques en aquest àmbit, assolint, doncs, la integritat normativa, el que ens equipara a allò que tantes vegades hem reivindicat, és a dir, ser un país normal. Per aquest fet, conseller Mundó, el felicito per la celeritat amb la que ha dut a terme la seva tasca des del Govern, promovent aquest projecte de llei, donant un nou pas en el compliment que dia a dia venim verificant
tant des del Govern com des del Parlament, del mandat rebut el passat 27 de setembre per part dels catalans. Aquí i ara, amb aquest projecte de llei, el del llibre 6 del Codi Civil de Catalunya, donem el pas definitiu per passar pàgina d'una infàmia que té el seu origen fa més de 300 anys, quan mitjançant el decret de nova planta, dictat per Felip V el 7 d'octubre de 1715, s'aboliren les constitucions i institucions catalanes, deixant vigent de manera residual, probablement més per decidir en la regulació que per respecte a la nostra nació, el dret civil. Es deixà sobreviure part del dret català, insisteixo, probablement més per desídia que per respecte. Per a un país sense institucions que l'actualitzin o el renovin, un dret sense institucions que l'actualitzin o el renovin és mort per definició. Així fou després dels fets del 1714 i així fou de nou l'any 1938, quan el règim franquista abolí. Senyor diputat, exhaurit el temps. Ja acabo, senyora presidenta. L'Estatut de Núria i la tasca legislativa del Parlament de Catalunya i del Tribunal de Cassació mitjançant la llei de 8 de setembre de 1938. Perquè sí, senyors, Catalunya té una tradició jurídica, política i parlamentària mil·lenària, com bé va expressar el seu dia Pau Casals davant l'Assemblea General de l'ONU, i pensar que hem hagut d'escoltar en aquest Parlament que l'existència d'aquesta institució es deu a la Constitució espanyola. Per tots aquests fets, lògicament, i en tant en quant entenem que no existeixen motius perquè prosperi, l'esmena a la totalitat des del grup parlamentari Junts pel Sí